Benvinguts a l'habitatge 18N. Aquesta és la segona roda de premsa que fem aquesta cantonada. Dius que jo sóc Ferran Aguiló, portaveu del moviment del 15M de l'Assemblea de la plaça de Sants, que estem vinculats també a Plaça Catalunya. Volem manifestar el nostre suport i recolzament a l'habitatge 18N, situat al carrer d'Hostafrancs, 1-3. Però sobretot a les famílies desnonades que abans de quedar-se al carrer han accedit a l'habitatge donant funció social a pisos que portaven més de 3 anys buits. La greu crisi econòmica i social que patim es reprodueix de forma dramàtica amb el tema de l'habitatge. Cada dia més persones es queden al carrer privades d'un sostre digne, abocades als marges en una veritable situació d'emergència social. Mentre estadístiques recents assenyalen l'existència de 3.417.000 cases buides a tot l'Estat, un 13% del parc total de l'habitatge, més de 300.000 famílies han perdut la casa en aquests últims 3 anys a tot l'Estat. Catalunya encapçala aquest trist rànquing amb més de 50.000 casos, sobretot a la província de Barcelona, on durant el 2011 s'estan produint 19 desnonaments diaris i s'inicien 24 execucions hipotecàries, amb més de 18.000 desnonaments des del 2008. En aquest context, les polítiques de les administracions han brillat per la seva absència, incapacitat o rigidesa per afrontar degudament la problemàtica. L'habitatge de lloguer social només arriba a l'1%, malgrat que Barcelona disposa d'uns 80.000 pisos buits. L'escassetat del parc públic d'habitatge provoca, entre altres, una burocratització excessiva que dificulta encara més la situació, ja que ja és per si difícil de les necessitats de cobertura social i de les famílies de renda baixa. Aquesta inacció de les administracions ha sigut el detonant perquè l'Assemblea de Barcelona del 15M, a través de l'Assemblea del Barri de Sants, passi a l'acció. En aquest context, la recuperació d'un edifici buit i abandonat propietat d'una immobiliària i d'un banc, i que s'utilitzarà pel reallotjament de persones en situació d'urgència social, i té tot el sentit i posa en primer pla la possibilitat real de cobrir una necessitat bàsica amb els recursos existents. Per això instem a l'Ajuntament de Barcelona i al jutjat 1. A garantir i que respecti la necessitat d'habitatge a les famílies reallotjades a l'edifici 18N i pressionar la propietat perquè no s'engeguin processos judicials en la seva contra. 2. Davant de la crisi, els desnonaments i les grans dificultats per accedir a l'habitatge, entenem que el sòl públic és de propietat col·lectiva i, per tant, no s'ha de vendre. La vivenda de protecció oficial és un bé col·lectiu i, per tant, no ha de ser mai de compra perquè suposa la privatització de facto. Tota la vivenda de la protecció oficial hauria de ser de lloguer o fer cooperatives de lloguer en cessió d'ús. Els habitatges buits, propietats de la banca i grans propietaris, han de ser expropiats i convertits en part de públic de lloguer, en cas de que la persona disposi de sou suficient per pagar-lo. Entenem que la reapropiació de béns amb una funció social no és un delicte. Per tant, entrar en un habitatge buit, propietat d'especuladors per resoldre la necessitat de l'habitatge, s'ha de despenalitzar. Dació en pagament com a dret per a totes les persones que pateixen la situació inadmissible d'estar perdent l'habitatge però han de continuar pagant el deute contret, deute produït per l'abús i estafa de la banca i les immobiliàries, aprimant sempre la voluntarietat de la major part de les persones usuàries de l'habitatge. De algun modo, bueno, estamos llevando a cabo esta acción entendiendo que vivimos una situación extremadamente grave, que precisamente no se está tomando ningún tipo de medida por parte de las administraciones. Muy al contrario, lo que estamos viviendo son momentos de recortes sociales, momentos de desahucios, momentos de paro, y precisamente a los verdaderos responsables de esta situación, que es el poder financiero, se les está entregando dinero público a cambio de echar a las familias y a las personas de sus viviendas. Por esta razón hemos decidido, bueno, pues tomar medidas ante esta situación de emergencia. Sentimos la responsabilidad de intervenir y dar un uso social a estas viviendas deshabitadas de las grandes constructoras, de los bancos, para dar acogida tanto, como digo, a familias desahuciadas como a personas en situación de paro. Buen día,
i des de la plataforma d'Afectats per la Hipoteca simplement volem mostrar el nostre total suport a la iniciativa de l'habitatge 18ena. Nosaltres vam començar ara fa gairebé 3 anys a denunciar el problema de les execucions hipotecàries i en general dels desnonaments per motius econòmics, i des d'aleshores hem constatat que el problema no només no s'ha resolt, sinó que s'ha agreujat cada dia que passa. Afecta centenars de milers de persones i nosaltres mateixes estem completament desbordades i no donem abast amb la quantitat de gent que ens està demanant suport o ajuda. Per tant, ens estem coordinant amb les assemblees de barri i pensem que aquest cas de l'habitatge 18ena és un cas exemplar i que ha de ser una mica el precedent del que hem d'anar fent, que és que els barris s'autoorganitzin i es donin solució a les famílies des dels col·lectius i els teixits més propers, no? Més de proximitat. La Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona. Des de la Federació estem donant apoio a aquests moviments socials que han sorgit últimament per la greu situació que viu el país. Perquè pensem que estan fent pagar els més dèbils el que han provocat els més potents, els més poderosos. Per tant, nosaltres estem sempre a favor dels dèbils. Les associacions de veïns que conformen tot aquest teixit, veiem que també estan d'acord i, per tant, la federació no pot fer altra cosa que apoyar-lo. Per no allargar, doncs, ho deixaríem aquí. Però tenen tot el nostre suport. Bon dia, sóc el Josep Maria Domingo, president del Centre Social de Sants. Aprofito aquesta ocasió per reiterar el nostre suport a aquest moviment del 15M i al moviment que hi ha hagut sempre a Sants d'aquest moviment que hi ha hagut per això. Llavors, nosaltres ens sumem. Des del principi hem fet un manifest que es va publicar a la premsa i vam parlar a la primera conferència de premsa que es va fer aquí. Per tant, reitero, el Centre Social sempre està obert amb aquest tipus de reivindicacions quan és de justícia i quan, com ha dit el company Charles, és un dret humà dels més necessaris. O sigui, el dret a l'habitatge és inalienable i, per tant, apoyem amb això. Com te llamas? Bueno, em dic Arantxa. Aquest és el meu fill. Tinc una altra filla de 3 anys i, bueno, i el meu marit. Llavors, bueno, en un principi estem aquí perquè abans d'arribar fins aquí hem esgotat totes les possibilitats que hi havia, tant per part de les administracions com per part dels serveis socials, i no s'han donat resposta. Llavors ens adrecem allà on creiem que es poden ajudar. Mi situació personal és, bueno, en un principi jo vivia en un pis d'alquiler, fui desahuciada, entonces passé a vivir a casa de mi suegra. Luego nació mi hijo tiene problemas de salud, con 25 días lo operaron, entonces ya, bueno, tiene 4 meses, ha estado mucho tiempo hospitalizado, y claro, cuando salimos, pues en casa de mi suegra, 4 que es mi familia y 3 de ella, o sea, vivimos 7 personas en un piso de 35 metros cuadrados con 2 habitaciones. Entonces, por los problemas de salud del niño, nos dijeron que no era recomendable en las condiciones en las que vivía, por el hecho de que necesitaba mucho más espacio por el oxígeno. Entonces, bueno, claro, te diriges a las administraciones, te diriges a servicios sociales, expones tu caso, y bueno, en este caso, en mi caso, me dijeron servicios sociales que no podía acceder a una vivienda de protección porque eran de 2 habitaciones. Entonces, por las características del niño, veían inviable esto, o sea, tendría que ser una vivienda más amplia. Pero al mismo tiempo, ellos sabiendo, o sea, 4 personas en un piso de 2 habitaciones, no, de protección, pero ellos sí sabiendo que somos 7 personas en un piso de 2 habitaciones. ¿La situación laboral? ¿Esteu a l'atur? Sí, estamos en paro, los dos. Claro, aparte por el problema del niño, a mí me es imposible trabajar, o sea, tengo que estar pendiente del niño. Aparte, claro, como se queda sin oxígeno, le dan bajones y se puede quedar sin oxígeno, nadie se lo quiere quedar. Claro, a todo el mundo le da miedo el quedarse con el niño. Claro, si pasa algo, la madre ha visto las reacciones del niño, pero la gente no. Gracias.
perquè no entenem tots una miqueta. Familia que han alojado los pisos estos, lo alojen porque hacía bastante tiempo que los pisos estaban abandonados y claro que no hay derecho que familias estén en la calle de la manera que están, con criaturas y todo, y que hay que apoyar al barrio, sobre todo hay que apoyarlo para labores estas, para que salgan bien y para más de más gente que estén necesitadas. Soy una vecina del barrio. Me alegro mucho esto que están haciendo, porque este edificio lleva muchísimos años cerrado y no es justo de que estén las personas durmiendo en la calle con criaturas. Me da igual que sean mayores como que sean jóvenes, pero no hay derecho a que estén las personas en la calle y los pisos estén cerrados. Es que aquí se está haciendo, nosotros lo estamos haciendo. Un brindis. Venga. Un momento. Un brindis. Un brindis. Por todas las personitas. Venga, que estamos haciendo posible esto. Ahí está.